la via de les tentacions i lliures de tota inhibició. Lliure i gratuït! Avortament! Lliure i gratuït! Avortament! Libre y gratuito. Otro cuerpo de Cristo por aquí, qué grande era Cristo, ¿no? Yo prefiero la sangre de Cristo. Otro cuerpo de Cristo, hermana, por favor. El cuerpo de Cristo, el cuerpo de Cristo, y aquí te voy a pedir otra cosa. Hem fet una missa alternativa a la missa de la Mercè. Hem fet la missa del poble perquè aquesta no ho era. Aquesta no s'agradava, no ens representava. No volíem una missa amb institucions i polítics corruptes, no volíem una missa amb militars assassins, no volíem una missa amb les altes cúpules de l'Església Catòlica. Llavors pensaven que era millor fer una missa una mica rebel, una missa feminista, una missa proavortista, una missa que reivindiqui el dret al propi cos. Una missa que reculli realment les demandes del poble. Res, que moltes gràcies, hermanos, i confieses tus pecados. Bueno, i que dret al propi cos. Amén.